Tots aquests nens, des de ben petits, acompanyats per les seves famílies i com si fos un joc, comencen un camí que els portarà a descobrir el gran tresor que és poder gaudir de la música. Jo vaig començar quan tenia 3 anys amb un violí de cartró i després vaig anar creixent i vaig anar estudiant els llibres de Suzuki i de fa uns anys em vaig posar a l'orquestra i ara estic de segon violí. És tot un plaer com a mestre d'haver-los conegut i de veure que estan aquí, no? Des de petits, a veure que és tot un treball que estan fent dia a dia i una mica és el començament encara d'una professionalitat que poden, que els hi veus, no? Hi vagin o no hi vagin, però que és possible. I aquest any vaig començar en aquesta orquestra i el que em va sorprendre més és que vam tocar les 4 estacions de Vivaldi i que era la Peque. I és una experiència, pues, vamos, com a pare, molt enriquidora, no, evidentment, però sobretot perquè els veus que pugen amb un instrument que els omple, evidentment, amb elles com a persones, inclús diríem, no? I això està molt bé, a part que és una experiència molt agradable venir aquí a Bellaterra, no? Nosaltres, com a família, els dos toquem, els dos estudiem a l'escola i el nostre fill també. El nostre fill en sap molt més que nosaltres, perquè nosaltres vam començar de grans i ell està ara al grau professional. I és el primer any que estem aquí, en aquesta orquestra, i bueno, ens agrada molt perquè fem un repertori molt, molt gran i molt xulo, i, bueno, i estic molt bé aquí. Realment és una experiència que ens ha canviat a tots la vida, perquè a casa no hi havia formació musical i arran de la formació de la nena em sembla que tots hem après una mica de música. Per tant, jo només tinc paraules d'agraïment pel musical. Ai, tinc 3 netes que toquen amb aquesta orquestra. Doncs jo vaig començar també amb un violí de cartró quan tenia 3 anys, però perquè la meva cangur també era la meva profe de violí, doncs jo a l'orquestra faig de segon violí, però també he fet un solo, i em va costar molt la part de les terceres perquè em va costar de finar. Ara, actualment, estic a l'orquestra de l'Heriberto, de grau mitjà, i ocupo una posició de primer violí. El trabajo de la orquesta profesional ya es un trabajo un poco más profundo, donde se desarrollan capacidades de poder escucharse unos a otros, intentar la imitación, el ajuste de la afinación, que es un trabajo muy difícil en la orquesta, y son cosas que vamos logrando poco a poco y vamos profundizando. L'equip humà que forma el musical, a l'equip de mestres, que són tots molt bons, i per descomptat aquests nens que amb l'energia i l'il·lusió i les ganes de buscar i trobar un tresor ens tenen en tots entusiasmats. Estic a l'orquestra del musical i faig el primer violí i estem tocant el Vivaldi i un tros que m'agrada molt és el del Largo.
I'm the mother of Clara Garriga, and I'm very proud to be here to listen to Vivaldi. Clara's been studying at Musicale since she was 3 years old, and this is a big hallmark for us and everybody to play with the orchestra for so many years. Nosaltres som la Cèlia i jo sóc l'Emma i som dos dels cellos de l'orquestra, que també hi ha la Justina, i som només tres i hi ha molts violins, i llavors som minoria, però som els instruments greus de l'orquestra i llavors som importants també. La meva filla té 18 i porta des dels 3 anys tocant el violí i això realment pues, compensa tot. Nosaltres estem molt contents de l'activitat que s'ha generat aquí al Musicale per als dos fills que hi venen, per a la Cèlia, que forma part de l'orquestra. És motiu de molta satisfacció doncs, aquesta celebració, perquè, bueno, perquè de fet la música és algo molt, molt positiu i molt útil per tots. No? Com a escola i com a mestres, estem molt contents d'haver acompanyat aquests nens i joves durant aquests anys i esperem seguir-los acompanyant a ells i a les noves generacions que comencen. Hem enregistrat aquest reportatge durant el mes de maig del 2014 per celebrar la graduació de la primera generació d'estudiants de grau professional que han començat i acabat el Musicale com a centre autoritzat de grau professional. És la primera vegada també que dins la mateixa orquestra hi conviuen alumnes de corda de tots els cursos de grau professional. El compromís i el nivell de tots ells ens ha permès programar activitats molt interessants i assolir un repertori important. Felicitar a tots els membres de l'Orquestra GP per la feina feta i els resultats aconseguits i desitjar-vos a tots molts anys fent música. En agraïment també a totes les famílies i a tots els mestres que han acompanyat i fet possible tot aquest procés. A tots, moltes felicitats.